encertat. Home, ara... Ai... Ja has acabat al final, home. Què et creies, que només éreu els de fora, que sabíeu fer bé les coses? A Barcelona som els que ho vam inventar, això. Ens ho fem nosaltres mateix. Vam inventar això del bricolage. El bricolage és fer-se un mateix les coses. Que a Barcelona ha arribat un moment que si passava alguna cosa necessitaves el lampista o el fuster, així que sortien de casa ja et cobraven 500 pessetes, sense haver fet res. A vegades dius, quasi que m'he descuidat una eina, i se'n tornaven a casa 500 pessetes més una altra vegada. Això es havia d'acabar, per això és necessari saber fer algun ofici, perquè tu mateix què fas tu? No tens ofici ni benefici tu? Quin ofici tens tu? No fas res tu, no penques tu? Però què fas? Vols entrar? Tens pressa? Vols entrar? I per què no vols entrar? A veure! Sóc pas malalt, jo. No em pido res.